Heroi no és qui surt al diari a primera plana, no és qui vola amb una capa i salva el món, no és qui xuta una pilota i marca el gol. De la victòria a la Champions al Camp Nou. Herois són aquells que salven vides cada dia. Tu amb bata verda, guants i mascarilles, i ni tan sols sabem els seus noms de pila. Herois són aquells que salven vides i ningú se'ls mira. No són famosos ni surten a les notícies, però en realitat